Les arrugues dels dits tenen alguna funció específica? Suposen algun benefici? Fa temps que se sap que les persones amb algun problema d'innervació dels dits no tenen arrugues encara que posin la mà en remull. Això implica que no es tracta d'una resposta passiva, sinó que és una característica amb una funció concreta. Diversos estudis asseguren que la pell arrugada té una major adherència sota l'aigua que la pell sense arrugues. La morfologia facilitaria el drenatge de l'aigua a la superfície, tal com les marques dels pneumàtics milloren la tracció. És a dir, si un objecte està humit, tenir arrugues als dits ens permet millorar l'adherència. En canvi, si l'objecte està sec, les arrugues no suposen cap avantatge. Actualment, potser ens costa més apreciar-ne els beneficis, però als nostres avantpassats els permetia, per exemple, caminar sobre roques humides o agafar-se a les branques. Llavors, si les arrugues ens donen un avantatge, per què no tenim els dits arrugats permanentment? No està clar, però algunes hipòtesis són que les arrugues podrien disminuir la sensibilitat dels dits o augmentar el risc de fer-nos mal. Aquest tema està envoltat d'interrogants, però també de dades curioses. Al pròxim vídeo te n'explico algunes.